Porto 9 anys sentint aquesta cançó, que el cas Mercuri era un tràfic d'influències per cobrar comissions per obra a la ciutat de Sabadell. 9 anys sentint aquesta cantinela i 9 anys després queda demostrat que això no existeix ni a la meva persona ni al meu equip. Però és veritat que això ha quedat en el discurs que alguns han volgut utilitzar políticament. La prova la tenim avui, en el que entraré a presó per 2 trucades de telèfon sobre 2 sancions de trànsit. Res més. Clarament injust, desproporcionat i, sobretot, el mal que fa a la societat sabadellenca que pensa que el seu alcalde ha estat un corrupte, quan això és incert. Jo mai he tingut el mínim interès personal, com s'ha pogut demostrar en tot el sumari Mercuri, malgrat alguns han volgut involucrar-me en la trama de corrupció urbanística, avui no estic ni com testimoni. Això sí, he parlat d'un càrrec de confiança i he trucat perquè estava preocupat per 2 sancions de trànsit. I això comporta una condemna de 3 anys de presó. I entraré en els propers dies i pagaré aquesta condemna, perquè jo sóc respectuós amb la justícia. Però és clarament injust i desproporcionat el que ha passat. Tota la meva vida l'he dedicat a servir a la ciutat. He treballat per servir als ciutadans. He fet possible i he liderat la transformació de la ciutat. La gran transformació, tinc l'orgull d'haver liderat-la. Camps de futbol de gespa, equipaments esportius, centres sanitaris, escoles bressol, l'espai urbà, el lideratge, l'orgull per Sabadell. Tot això és el que jo em sento orgullós. El metro, que malgrat no van ni convidar-me a assistir, i jo ho respecto, ho vam liderar amb l'equip que jo encapçalava. Bé, aquesta plataforma de la que alguns formen part d'altres partits polítics, avui estan celebrant. Ja ho van celebrar en el seu moment i suposo que estaran brindant en cava. Són feliços amb aquesta situació. Em consta que cada vegada són menys persones que segueixen aquest discurs, perquè hi ha més persones que es pregunten, després de 9 anys, on està aquella corrupció urbanística de cobraments de comissió? Ningú en parla. Si l'alcalde Sabadell, Bustos, no està ni a la peça o número 1, que hi ha un altre regidor, en aquest cas d'un altre partit, com és possible que encara mantinguin aquest discurs? Perquè en realitat no tenen un altre. L'únic motiu que tenen per sobreviure a la política, alguns d'ells, i per fer-se un forat en la societat sabadellenca és mantindre un discurs fals, insultant i que provoquen molt mal a moltíssimes persones, un dany profund, perquè no són conscients de que les seves paraules arriben a familiars, a fills, a mares, a germans i a persones que són totalment innocents i que estan veient un discurs que els fa mal. Estic molt enfonsat. Com he d'estar? Al mateix temps em sento molt reconfortat, perquè moltíssimes persones, moltíssimes, quan surto pel carrer i algunes vegades que em veuen comprant o fent alguna gestió, em troben a faltar. I fins i tot alguns diuen, alcalde, vostè tornarà algun dia? I dic, no, la meva dedicació a la política local ja va complir en el seu moment. Ara no em toca, ara toca a uns altres. I espero que tinguin èxit. La ciutat ha de saber qui és la plataforma anticorrupció. No és només un títol. Són algunes persones que des de fa més de 9 anys només el seu sentit de la vida, el seu sentit de fer política és anar contra els Bustos. Que són persones que algunes d'elles formen part de partits polítics. No són els partits polítics. Perquè els partits polítics mereixen un respecte. Perquè són els responsables de gestionar la democràcia, de gestionar la societat. Al marge de les persones que en un moment determinat formin part i la liderin. Que quedi clar, jo no critico ni molt menys menyspreu els partits polítics. Al contrari, per mi, Esquerra Republicana és un gran partit de tradició democràtica al llarg de la seva història. O Junts, Convergència, abans, o el Partit Popular o el Partit Socialista, els partits polítics que són l'essència de la democràcia, de la nostra convivència, tenen el respecte al marge de les persones que en cada moment. Perquè, a més, el que més em dol és que els seus líders, al marge de la seva situació personal, coneixen perfectament que ni el meu equip ni jo mai vam cobrar
ni un euro de cap empresa, de cap adjudicació, ni cap obra. Mai, des de que vaig dimitir com a alcalde, he tingut cap contacte, ni personal, ni directe, ni indirecte, ni a través de ningú, amb els actuals responsables del Partit Socialista de Catalunya de Sabadell i de molt menys del govern actual de l'Ajuntament. Que no continuïn, que es cansaran, i espero que els companys del Partit Socialista que estan governant surtin i diguin exactament el que és. Ells són un projecte nou, renovat, i que volen treballar per la ciutat. I si volen, a la meva opinió, ho estan fent bé. Però és una opinió personal.